Bon dia, això. Hola. Ja ho haurem pillat. Esperat, esperat. No serà neu. Esperat. Ara direm. Ara és quan diem, això no hi girà, no patiu. Ja es veureu en la web, Sou dels pares de Vilallonga, no? Sí. Com veu la cosa de moment? Molt bé, molt bé. Estan fetes unes fides, els joveros. Molt bé, molt bé. Aquí tens ahir? El meu fill. Qui és? Víctor Alberca. Oi, bueno, de moment bé, no? Sí, molt bé. Home, és el primer any, però n'hi han de més fortes, que ja porten 2 anys, però molt bé, molt bé. Esperem que arriben junts, a veure si mos jubilen. A veure, i com viviu això de tots els caps de setmana, anar en ells, acompanyar-los? Bé, fa el que es pot, i quan no podem, pues el vuelo tira la maneta. Avui no us heu donat festa als vuelos? Avui li hem donat festa, avui puc vindre amb altres. Molt bé. Bueno, confieu en que guanyareu? Confiem en que s'ho passaran bé. Maritere, vine.